El grup de comunicació de la Ribera d'Ebre està enregistrant un curtmetratge al Pantà dels Guiamets, on seran protagonistes la màgia i l'orografia del paisatge. Aquest cap de setmana, un equip de 10 persones, compost per maquilladores, tècnics, actors i directors, han desplaçat a la zona per començar a preparar les primeres seqüències d'un relat cinematogràfic que s'estrenarà en futur sense data encara a la televisió comarcal. Un relat que compta amb màgia, amb fantasia i que jugarà un paper important a les contrades del paisatge del Priorat, així com edificis de caire molt important a la Ribera d'Ebre. El grup de comunicació s'hi va desplaçar ja el dissabte per la tarda per muntar un estudi amb auxiliars per efectuar les primeres seqüències, on gràcies a Servi Kayak van poder gaudir d'una estança amb molt bones condicions i tractes que faran que el curt sigui encara més fluid. En els darrers dies, el cap de comunicació de relacions públiques de Ribera d'Ebre Televisió avançava que s'anirien penjant fotografies a la web de Facebook de la tele per veure com evolucionava una feina pionera que haurà de donar els seus fruits en un futur imminent. Roger Font, Ribera Ebre Televisió, Els Guiamets.